Yo desde luego no tenía ese conocimiento de que se puede hacer un contrato en este aspecto, estar asistiendo a un artista y que haya detrás como todo un sistema para profesionalizar todo esto. Teníamos los horarios, la seguridad social, teníamos un seguro, si pasaba algo en el taller podía ir al médico, no sé, como todas estas cosas básicas que se presuponen que tú por aprender de un artista o aprender en un taller todo esto no lo piensas, y en cambio con esta convocatoria hemos tenido acceso a todo esto. És veritat que jo, abans d'aquesta experiència, havia tingut gent que havia treballat amb mi al taller, però en situació de pràctiques, i potser era una cosa molt irregular perquè jo no tenia la capacitat de poder assumir el que suposa tenir una persona que treballa amb tu al taller diàriament. No només he pogut treballar amb la Maria sabent que estava en una situació adequada, per tant això ens donava molta seguretat, no? I que li podia pagar un sou que era el que havia de ser. A mi això m'ha donat una seguretat que d'altra manera no hagués pogut tenir. O trabajábamos juntas en una misma cosa, o ella trabajaba como en una parte, yo iba haciendo otra, luego nos cambiábamos, y como todo esto como muy flexible y muy abierto. Acabes generant un vincle que és molt concret, realment. Segurament no tinc cap altre vincle així a la meva vida. Llavors, és un tipus de relació que és molt íntima d'una banda, i per tant es generen unes dinàmiques que jo crec que sorgeixen d'una manera molt natural.